orgullosos de tenir un govern culte i no haver d'anar pel món en peguilles quan deien que són monarquies. Bé, Jubilats per Mallorca és una associació de gent gran en tan sols 3 anys d'història. Els seus objectius són molt diversos, però si els haig de resumir, diré que, per una banda, despertar les consciències dels jubilats perquè posin en servei de la societat la seva experiència i els seus coneixements. L'art d'envellir és conservar sempre alguna esperança. En segon lloc, promoure accions imaginatives per oferir a la societat solucions senzilles per qualsevol problema o per millorar aspectes culturals, econòmics, socials, ambientals, lúdics, etc. Els jubilats, teòricament, tenim més temps lliure. Tenim majoritàriament resolta la subsistència econòmica. Som un col·lectiu que ja fa uns anys hem passat l'equador de les nostres vides. Ens trobam al cercle polar amb el pol que ens crida un rere l'altre. Ja ve, ja arriba, diria en Jacques Brel. Però deixa'm abans mirar si puc deixar aquest món un poc millor. No ens queda massa temps. El meu camí ja arriba a terme, com diu la cançó del vell Pelegrí. No voldria pensar-s'hi, ni d'en fora, que som pessimistes. Tot el contrari. La nostra visió de la bellesa està impregnada de primavera. No es tracta d'acumular molts anys sense vida, sinó donar vida als anys que ens queden. Estan preparant una assemblea de socis i simpatitzants probablement la primera quinzena de maig, entre altres coses per decidir quines accions o activitats seran prioritàries per dur a terme. La vaga de fam per la llengua ha estat la darrera iniciativa de Jubilats per Mallorca. En Jaume Bonet ha aguantat 27 dies només en vaga. Ell volia aguantar fins al dia 31, però no li consentiren. El dia 26 va agafar el relleu en Tomeu Amengual i ja deu 6 dies en vaga de fam. Si fes falta continuar, ja tenim un altre voluntari dispost, esperant que no sigui necessari. Tenim esperances que aquesta llei de la funció pública no s'aprovi. No vull acabar sense donar les gràcies a tots els mitjans de comunicació que han fet difusió. Televisions, emissores de ràdio, premsa, en especial el Diari de Balears, així com la difusió de diversos formats per internet. Agraïm molt especialment l'Obra Cultural Balear, que ens ha deixat ocupar la segona planta de Can Alcover. Agrair també a totes les persones que particularment o representants de diverses entitats ens han donat suport. Gràcies.